Omplir el centre cultural no és tasca fàcil i menys amb una conferència. Però sí que aquesta conferència la protagonitza la Dolors Bramont, professora emèrita de la UB i experta en estudis àrabs i islàmics. La cosa canvia i s'aconsegueix aplegar a vora un centenar de persones. Bramont va parlar sobre la dona i l'islam i va encandilar el públic amb les seves cites de memòria, del curà i el seu toc d'humor particular. Aquest Jesús és Déu en la persona del fill, en el misteri de la que jo no l'intentaré explicar, per exemple, alguna cosa de petits ens van dir que era un misteri. Al llarg de les més de dues hores de xerrada i col·loqui, Bramon va desmentir i aclarir certs tòpics que envolten el món àrab i islàmic. El tema de la dona a l'islam és un dels grans tòpics que la dona musulmana és una dona sotmesa, que no té llibertats. Naturalment això és fals. La religió, la doctrina, és alliberadora per la dona i si només mires la part des del punt de vista religiós, viu millor i més lliure la dona musulmana que la dona catòlica. La professora va destacar el caràcter revolucionari del Corà i va apostar per fer-ne una lectura en clau feminista explicant, per exemple, que és un text contrari a la poligàmia. Això sí, va diferenciar el text de les pràctiques d'alguns musulmans. Amb l'escrit, pot ser una interpretació que avui en diríem feminista o que en podem dir feminista. Altra cosa és que fan alguns fidels, algunes dones i, i alguns imams que aquests diguéssim podrien ser una mica més perillosos en general, perquè han tingut en general, insisteixo, una educació molt més intolerant, molt més, poc oberta, molt més tancada un dels punts que va centrar el posterior col·loqui va ser el de la mutilació genital femenina, criticada tant per assistents com per la mateixa Bramont, que va recordar que és una pràctica encara estesa, tot i que cada cop més prohibida. L'últim país en penalitzar-la ha estat Nigèria aquest mateix any 2015.